Vosaltres sabeu l'home este realment a què ve? Perquè jo el tema de la llengua l'entenc. De fet, ma mare fa un guisallet de llengua de vedella que fas la ola. Però els llibres, què tenen a veure els llibres amb la llengua? La pàgina de la literatura valenciana té un recorregut que es remunta fins l'edat mitjana. Només hi ha que acudir als textos per veure la quantitat d'obres importants que s'han escrit al nostre idioma. Vostè és conscient del que acaba de fer? Li demano que em disculpi. Disculpen. Sí, però n'hi ha molt poca cosa escrita. Correcte. Hi ha poc escrit perquè poc queda d'aquella època. Ai, quina llàstima. Són les primeres bases de la nova llengua. Quiet! Estem a cavall entre els segles XII i XIII. D'això fa molt de temps. Sí, els trobadors recorren el món cristià cantant poemes i cançons d'amor. La tasca dels trobadors és molt important perquè són els encarregats de portar la paraula per tot arreu. I a que parlar de la llengua cantava el trobador, i a que estimar-la i cuidar-la com el millor donador. I si li cau la moquita, toques amb el mocador. Ja n'hi ha prou! Ja n'hi ha prou, trobador, prou. Segle XIII. Conviuen musulmans, cristians i jueus. Apareixen les primeres cròniques. Cròniques, Sí. les de Nàrnia. No! No. Les cròniques són escrits que servien per a narrar les conquestes i batalles dels reis. Servien per a avisar. Ai, mira! Sant Vicent Ferrer! No em diga que va parlar de Sant Vicent Ferrer. Sí, encara que jo he de reconèixer que sempre he sigut més d'Eiximenis. Deixa què? Eiximenis, frare franciscà que plasmà les seues idees per escrit. Va escriure Lo Cristià, un llibre encadenat en una columna en la seu al centre de València perquè la gent el consultara. Va crear la primera biblioteca pública valenciana. I de què anava el llibre de princeses i pirates, i cavallers, i castells i monasteris? No, molt millor. Ja m'he carregat la primera biblioteca valenciana. Com va passar un segle després, que diem un segle com si fora no res, però han passat 100 anys. 100. Sí, 100, sí, gràcies. Amb Sor Isabel de Villena i la Vita Christi i Jaume Roig i l'Espí. Què fa?
L'Espí. No. L'Espí és l'obra de Jaume Roig. Estem al segle XV, segle d'or de les lletres valencianes. El segle d'or de les lletres. Està molt pesada en l'assumpte del casament. Tu podries ajudar-me tirant? Amb l'assumpte del casament? No crec. Però amb el tema dels ducs, digue'm on estan i vaig de seguida i ho arregle tot en un pifàs. Sí, però acompanya primer per ací, per favor, que te sé. Cuidado amb la muralla. Que difícil ho ha fet l'arquitecte, per favor. Tirant, per favor. Si estic tirant? Sí. Li presente Claire de la Vida, la doncella. Hola, Claire. Darrere, la vídua reposada. Nosaltres. I ahí, la meva filla, Carmesina. Ai, Marquesina, que guapa. Carmesina. Carmesina, que... Sí, Carmesina. Carmesina, que guapa. Quina brusa més bonica que porta, Carmesina. Li l'he comprat en un Basartur. En un Basartur? En un Basartur? Era Carmesina en un Basartur! Estan els xinesos! I adiós, espero, ¿Qué tinc un tur? Llévamelo. No hi ha cap tur. No hi ha cap tur? No. Aleshores, per què m'ha cridat? Estaven comptant el tiral i se'ns ha anat de les mans. Recorda. Se'ns acaba el temps. Per què? De la conferència, Carabassa. Tots les altres caixes. Caixes? No hi ha més caixes. No hi ha més. Ara plegue fulls. Plegue maravillosa. Va sonar decadència. Mira els trobadors. Ai, mira la decadència. En efecte, durant el segle XVI, XVII i XVIII arriba la decadència de la literatura valenciana. I al segle XIX? Busque a Teodor Llorente, iniciador de la poesia actual. Teodor Llorente, encapçalant la renaixença valenciana. I arribem al segle XX i no ens dona temps a dir a tots els autors. Mira, Joan Fuster. Nosaltres, els valencians. I Sant Andrés Estellers. No hi havia València, dos amants com nosaltres. Enric Valor. Les rondalles valencianes, sí. I no ens dona temps a dir-nos a tots. Escolta, i el segle XXI? El XX.